Lo importante es la mirada. Tienes que saber perfectamente hacia dónde quieres ir. Seguit d'imatges en què apareixen diversos llocs i situacions diferents. Persones grans i petites en cadira de rodes o sense transiten per carrers, museus, vies de tren i tot tipus d'espais. Infants somrients neden a piscines amb l'ajuda de persones adultes. Una noia sosté un noi en braços i li besa la galta. Un grup de gent és en un restaurant asiàtic. Dues persones conversen en un banc, d'altres es manifesten davant la policia o practiquen esport paralímpic. Riuen sota els arbres, criden a muntanyes russes, es mouen a gran velocitat pel carrer o xarrupen els seus refrescos amb palles. Una criatura fa un massatge a l'esquena d'algú. Una dona amb diversitat intel·lectual es toca la panxa d'embarassada. Un grup de gent es baralla contra la policia. D'altres toquen la mà, xerren i riuen sobre una catifa o un llit. Una parella despullada parla amb les cares a frec. Criatures enrabiades llancen les coses que hi ha sobre una taula o piquen de peus a terra. D'altres viatgen en cotxe o riuen mentre reben massatges i afecte. Un nen petit sense braços llepa un gelat que una persona adulta li sosté amb un peu. Una criatura parla en llengua de signes. Un home amb nanisme parla amb ímpetu. Un infant té el cap obert amb una bombolla de plàstic i tubs. L'home amb nanisme actua sobre un escenari. Hi ha gent que, a força de braços, mou persones per canviar-les de cadira o dur-les a la banyera. En un aparcament, totes les places menys una tenen el símbol d'una persona en cadira de rodes. Una dona guia el dit índex d'algú sobre un mapa d'Islàndia. Una noia olora diners. Algú carrega una arma de foc amb els peus. En un llit, dues persones parlen i riuen sense fixar els ulls enlloc. Una noia s'eleva asseguda en una cadira elèctrica articulada. Una nena petita signa la frase «T'estimo». Inclús, 6è Festival Internacional de Cinema i Discapacitat de Barcelona, del 27 de novembre al 2 de desembre a CaixaFòrum.